tal estan? Ahir el cel de vesprada començava a tapar-se cap a l'interior i nord de Castelló i finalment descarregava amb força, com veuen a esta fotografia que ens ha enviat Joana Mela, a la localitat de Morella, unes tempestes fortes i que fins i tot es va poder veure una miqueta de granís. Van caure vora 32 litres per metre quadrat a la localitat de Morella. Com veuen, unes tempestes que afectaven, com ja hem dit, l'interior i nord de Castelló, comarques com els Ports o també el Baix Maestrat. Com veuen, a Castell de Cabres també arribaven a aquests 25 litres per metre quadrat a la tinença de Benifassà. Cinctorres, Fredes i l'embassament d'Ulldecona, tot i que estan molt a prop de Morella o de Castell de Cabres, ni tan sols arribava a ploure 10 litres per metre quadrat. Per tant, unes tempestes fortes i molt localitzades i que s'espera que encara durant la jornada d'avui puguen repetir-se. Anem a fer una ullada a les nostres càmeres i ens anem en primer lloc a Xàtiva, una temperatura que ja supera els 30 graus. S'espera que puguen seguir pujant, però no seran temperatures tan elevades com les d'ahir. A Gandia el cel està enterbolit, hi ha un ambient bascós per aquesta humitat tan elevada d'aproximadament 60% i la temperatura de 28 graus. I a Cocentaina, si s'anem cap al comtat, trobem una humitat un poc més baixa. Avui es tornaran a superar els 30 graus, però tampoc no farà tanta calor com la jornada d'ahir. Les temperatures mínimes, les temperatures nocturnes que pràcticament no han patit canvi respecte a la jornada d'ahir. Al litoral es quedaven entre els 19 i els 22 graus, mentre que cap a l'interior oscil·laven entre els 12 i els 17. Unes temperatures que són encara agradables per a dormir, ens estan deixant dormir, però s'espera que per a les pròximes hores la humitat siga més elevada i les nits es facin més pesades. Anem a comprovar de seguida a través de la imatge fixa del canal visible com el dia començava amb núvols baixos que sobretot afectaven el litoral de Castelló, Golf de València i també zones de la Marina. Núvols baixos que es formaven per aquesta humitat tan elevada a primeres hores. A poc començaven a desfer-se, però com ja hem vist, encara ne podem veure alguns, com en el cas de Gandia, a la Safor, i aquests núvols baixos, o també al litoral de Castelló continuen veient-se nuvolositat de caràcter baix. Si mirem a les imatges del satèl·lit Meteosat, aquesta nuvolositat baixa no l'apreciem, el que sí que apreciem són aquestes tempestes que afectaven ahir el nord-est peninsular i també el nord del nostre territori, on descarregaven força. A partir de migdia es tornaven a formar aquestes tempestes cap a la zona d'Aragó i, de fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'alerta per fortes tempestes a Aragó, Catalunya i també el nord de Castelló. Si mirem el mapa isobàric previst per a demà, trobarem com eixe front que ens deixa avui totes aquestes tempestes. Demà ja estarà afectant més cap al nord d'Itàlia. Tindrem un altre front atlàntic molt més dèbil que només afectarà les zones de Galícia i el litoral cantàbric. Al nostre territori, sobretot, destaquem l'entrada de vent de gregal i de llevant, que ens portarà una humitat més elevada, núvols baixos i fins i tot alguna gota cap al Golf de València. Avui, este matí, s'han alternat els núvols amb els clars. A partir de migdia han començat a obrir-se els clars i esta vesprada tornaran a fer-se aquests núvols i tornaran a deixar aquestes tempestes o aquests ruixats que podrien ser moderadament o localment fortes en alguns casos. Amb les tempestes diem que és com la loteria i avui tenim moltes més papeletes que ahir i fins i tot podrien tocar punts de la costa. Pel que fa a les temperatures, cap al nord baixen una miqueta, ho hem dit, i cap al sud es mantenen pràcticament sense canvis. Per a la jornada de demà serà un dia amb el cel variable. Trobarem núvols cap al litoral, sobretot al Golf de València, on podríem veure a primeres hores caure alguna gota, però amb una tendència a partir de migdia a veure aquestes ullades de sol. El sol el veurem, però sempre barrejat amb estos núvols, amb aquesta nuvolositat. Destaquem el vent de gregal i de llevant, que també deixarà la mar un poc més marejada, i pel que fa a les temperatures, tant al nord com al sud de l'interior o a la costa, baixaran les màximes de manera generalitzada. Per als pròxims dies, encara dissabte, trobarem aquests núvols baixos a primeres hores, que encara podríem veure alguna gota cap al litoral de Castelló, però de cara a la vesprada la tendència és el cel a fer-se ras. Començaran ja a pujar les temperatures i, de fet, diumenge serà el dia més calorós del cap de setmana, amb un dia de sol i el vent fluix i variable amb brises al litoral. I per encetar la setmana, també un dia de sol i de calor. Anem a contestar a la pregunta Facebook, la que ens deixava ahir la nostra companya Eva López, que volia saber este cap de setmana. Ens comentava que són les festes patronals a Pinet i vol saber quin horatge farà. Eva, sabem que tens clar quina és la previsió de Piles i per això anem a donar-te la previsió de Pinet. Com veus, avui i demà hi haurà núvols, però de cara al cap de setmana el cel estarà molt més ras, lluirà el sol i, de fet, les temperatures seran més elevades. Dissabte estaran al voltant dels 32 i diumenge quasi fregaran els 35. Per tant, que gaudiu d'eixes festes patronals. Anem a acabar, com sempre, amb un recull de fotografies que hem anat rebent al llarg del dia al nostre correu de l'oratge. Algunes són de núvols baixos que s'han pogut veure en molts punts de la nostra geografia avui i d'altres del cel completament ras. Amb elles els anem a deixar i els desitgem que
Que passen un molt bon dia. Adeu. Ferrer li telefona pel pis de la Marina.